Hola a tots i a totes, soc Isona Ferrer Cebrián, soc estudiant i vinc del GTP. Des de l'Institut d'Estudis Vallencs m'han convidat a participar en aquesta marató de llegendes per celebrar entre tots aquest Sant Jordi confinat. He pensat que potser podria explicar-vos aquella de el record de la reina Leonor de Xipre a Valls. La presència de Leonor de Xipre a Valls no tan sols va deixar empremta llavors, sinó que més de 600 anys després la seva figura segueix ben viva gràcies a diversos elements que se li relacionen. El primer, al que podem fer referència, és el carrer de la Cort, l'eix més destacat del centre històric i que tradicionalment s'ha relacionat amb la cort de la reina, que va habitar la vila. Malgrat tot, sabem que tal apel·latiu prové perquè en ell s'hi trobava l'edifici que reunia la cort del batlle de l'arquebisbe. L'altre element urbanístic que es relaciona amb el Leonor va ser la Torratxa, un vell casalot d'aspecte senzill que fins al seu enderroc, l'any 1988, s'aixecava impertèrrit en un solar prop del passeig de l'estació. Diuen que aquest edifici havia estat la residència d'estiu de la reina durant els anys d'estada a Valls. Una tradició complementada, a més amb la història que uns xiprers i ametllers que hi havia banda i banda del camí que t'hi portava, havien estat plantats per la pròpia reina. I ara, deixant de banda l'urbanisme, trobem la presència de la reina a d'altres elements municipals, com ara l'àliga de la ciutat i la creença que explica que la primera que vam tenir fou donada per ella, o bé aquella tradició que assegura que la faixa que mostra l'escut de la ciutat va ser posada per la pròpia Leonor. Altres referències de la reina ens remeten a dues relíquies que conserva la ciutat. La primera és el reliquiari de Santa Espina, una petita peça d'orfebreria gòtica que conté una espina de la corona que portà Jesús el dia de la crucifixió. L'altra és el reliquiari de Santa Úrsula, una mostra d'orfebreria també gòtica que reprodueix el coll i el rostre d'una donzella que contenia un tros de mandíbula de la santa, una figura ben present malgrat la seva antigor. Bon Sant Jordi i fins la propera! Hola a tots i a totes, el meu nom és Adela Palau, soc membre del grup del Teatre Principal i des de l'Institut d'Estudis Vallencs m'han demanat que participi en aquesta setmana de Sant Jordi de confinament. He pensat que potser la llegenda que us podria explicar és les peres de l'hort de l'Anton. Feia anys que s'explicava la història de l'Anton, que era un teixidor que tenia un hort a les afores de la vila i tenia plantades unes pereres que donaven les peres més bones de la contrada. L'Anton era conscient de la falera que tenien els seus companys per demanar-li peres, però sempre els acabava dirigint a la parada que tenia al mercat. Davant de la repetitiva actitud del propietari, els seus companys van voler donar-li una bona lliçó. Van decidir anar a la barraca on l'Anton guardava les peres, però ell, que ja s'ensumava el que es plantejaven els seus companys, va fer guàrdia nit i dia. L'objectiu era estar atent i vigilant amb un somni fluix per protegir les seves peres. Una d'aquelles nits, però, de sobte, el garrepa de l'Anton va obrir els ulls i va sentir un soroll desconegut. Llavors va veure una estranya claror que se l'apropava, amb el mateix soroll estrany i greu. Ell pensava que venia de l'altra tomba. Unes estranyes figures portaven unes atxes enceses, mentre caminaven a un ritme pausat, però segur. Creia que allò eren ànimes en pena o cossos sortits dels seus sepulcres que venien a buscar-lo per prendre'l. Mort de por, l'Anton va veure com se li accelerava el cor i se li esborronava la pell, i també com se li afluixaven les cames, i desesperat va córrer «Cames, ajudeu-me». L'Anton era prou lluny, tots els seus companys van començar a riure, i aquella nit es van atipar de peres. El dia següent, l'Anton no es va presentar a la fàbrica de teixits. Es va presentar a l'última hora de la tarda. A l'hora de berenar, atemorit encara, va veure com els seus companys menjaven unes peres molt sucoses, mentre ell encara no es podia treure la por de dins. Llavors tots començaren a riure. L'Anton se'n feia creus del que havia passat i ho va comprendre tot. Avergonyit i enfuriasmat, va haver de callar.
De fet, no li quedava una altra. Fins aquí la llegenda que jo us volia explicar. Bon Sant Jordi i fins la propera. Bon dia a tothom i feliç Sant Jordi confinat. Aquest any un Sant Jordi diferent, espero que tots i totes esteu bé. Soc la Sònia Roca Domingo, soc arquitecta de professió i actualment soc regidora de Centre Històric, Urbanisme i Patrimoni a l'Ajuntament de Valls. Aquest any, per celebrar aquest Sant Jordi diferent, l'Institut d'Estudis Vallencs m'ha convidat amb aquesta marató de llegendes i he pensat que us en podria explicar una que es diu Un urbanisme certament enigmàtic. Com tots sabeu, una de les icones que identifiquen la ciutat de Valls és la silueta dels seus campanars. El de les esglésies del Carme, de Sant Francesc, de Sant Antoni i de Sant Joan afegeixen un valor a la ciutat no tan sols per les seves alçades, ja sabeu que el de Sant Joan és el més alt de Catalunya, sinó per l'estètica del conjunt i per les campanes que hi donen el seu sentit final. Amb aquests com a protagonistes, un dia descobrirem que a Valls hi ha alguna bruixa. Ja fa uns anys, uns turistes passejaven amb un guia per la ciutat descobrint alguns dels racons del centre històric. Passegeu-hi, si no hi aneu, normalment és molt interessant. En arribar a la plaça de les Escudelles, també dita del Caragol, va aparèixer una senyora baixeta, tota vestida de negre. No semblava ser del barri i tampoc semblava voler adherir-se al grup de turistes. El cert és que, sense dir res, l'enigmàtica dama es va situar just davant del jove guia i llavors li va explicar un secret. Ella va explicar que aquella plaça concentrava grans forces esotèriques degut als campanars de la ciutat i així, va dir la senyora baixeta, si es mirava on estaven els campanars, veuria que estaven ubicats de tal manera que si unia amb una línia els campanars de Sant Joan, del Carme i de Sant Antoni, comprovaria que formaven un triangle equilàter. Fet això, va dir, es fixaria que al centre d'aquest triangle s'hi trobava aquella plaça, la de les Escudelles, la forma de la qual és també triangular. Un triangle dins d'un triangle. El jove guia i els turistes que l'acompanyaven quedaren sorpresos per les paraules d'aquella dona i quan encara s'estaven recuperant, la dona va explicar que si es traçava una altra línia que unís els campanars de Sant Joan, de Sant Antoni i de Sant Francesc, podria veure que es trobaven perfectament alineats entre ells i que allò no era casualitat, sinó que es devia al fet que per aquells carrers rondaven bruixes i esperits que amb les seves males arts condicionaven tota la ciutat i que aquella plaça, la de les Escudelles, era el seu espai de trobada. Dit això, la misteriosa dona va girar cua i es va perdre sense saber ben bé cap on es dirigia. El cert és que, si feu la prova, el triangle en qüestió no és ben bé equilàter. I, de fet, la plaça en qüestió no queda just al centre. Sí que comprovareu, però, en canvi, que la línia que uneix els campanars de Sant Joan, de Sant Antoni i de Sant Francesc és completament recta. Proveu. Una casualitat on potser les bruixes sí que hi tenen alguna cosa a veure. Bon Sant Jordi i fins la propera. Una abraçada a tots. Hola a tots i a totes. Soc la Francina Fernández i formo part del grup del Teatre Principal de Valls. Des de l'Institut d'Estudis Vallencs m'han convidat a participar en aquesta marató de llegendes per celebrar entre tots aquest Sant Jordi confinat. I he pensat que potser us podria explicar la història d'una bruixa de Valls. Parlar de bruixes és recordar que entre els segles XV i XVIII es va produir a Europa una cerca de bruixes, un fenomen que perseguí, mortificar i sacrificar moltes dones etiquetades com a menzineres. Dones de condició humil, sovint velles, analfabetes, que vivien soles i que de vegades destacaven per alguna deformació física o per comportaments més o menys estrafolaris. La Catalunya del moment no va quedar al marge i el fanatisme va portar diverses localitats locals a cridar endevinaires per identificar les suposades bruixes, com va ser el cas de Joan Malet, que es va moure entre Tarragona, Reus, Montblanc i Alcover assegurant poder esbrinar qui era bruixa. Malgrat que a Valls no s'ha localitzat documentació com a tal referent en aquest tema, sí que podem parlar de la referència d'aquestes bruixes en l'imaginari popular. De fet, es parlava que al carrer del Carme hi vivia una dona vella que tothom coneixia per haver-se allitat de jove amb bona part dels soldats de la contrada. Una dona de caràcter fàcil
i amb facilitat per la paraula i d'altres arts que, ja vella, seguia consolant a tots aquells que ho desitgessin. Els grans coneixements que posseïa sobre plantes, herbes remeieres o altres productes feia que se la considerés una experta guaridora per als seus veïns, que acudien a ella quan l'ajuda del metge no era suficient. Els seus ungüents, aigües, olis i solucions a base d'herbes, flors, arrels, greixos i d'altres productes es convertien en eficaces cures que complementava amb sortilegis, cants i algun altre amulet per treure el mal pertinent o aconseguir l'objectiu desitjat. Salut, amor i el futur eren les seves especialitats. Davant de tot plegat, la rumorologia popular assegurava que certament era una bruixa amb tots els seus ets i uts. Però mai li faltaven els clients que sol·licitaven la seva intervenció. De fet, aquests sempre hi acudien de nit a casa seva, on explicaven que hi tenia una sala dels prodigis. Una càmera misteriosa on invocava la presència del maligne rodejada d'un braser, uns falcons amb uns ungüents i un taüt negre il·luminat per uns quants ciris encesos. Oh! Està clar que l'ambient sàviament aconseguit i la predisposició de la clientela aconseguien fer creure allò desitjat. Però no em negareu que els gats negres que rodaven pel carrer no eren d'allò més misteriosos. Bon Sant Jordi i fins la propera.